L'Ajuntament defensa la decisió de la Gerència d'Urbanisme de denegar la llicència d'obres i exigir la paralització de les reformes ja iniciades a l'edifici. Una decisió, segons ha dit el portaveu de l'Ajuntament, que es va prendre per unanimitat i que respon estrictament a que el projecte no complesqui la normativa urbanística del centre de Palma. Entendemos que no cumple la normativa urbanística, no la dirección política. Los técnicos. Cort afegeix que hi ha consens polític per no canviar aquesta normativa i que l'equip de govern vol que es faci el casino. No crean que el equipo de gobierno no tiene voluntad política para que no se abra un casino en Palma, porque no es cierto. Nosotros tenemos la voluntad política de que se abra algún casino en Palma. Dos dies abans de la denegació de la llicència, el promotor del casino va enviar una carta a la Gerència d'Urbanisme advertint que paralitzar el projecte seria una decisió manifestament il·legal, injusta i arbitrària. Afegia que si ho feien incorrerien en un delicte de prevaricació i anunciava accions legals contra l'Ajuntament. Unes accions que encara no s'han emprès. Mentre a l'interior del casino balear hem pogut veure ormejos de construcció i alguns operaris movent material a l'interior. Han posat tot el separador d'aire condicionat en el terrat i tot està preparat. Ni a l'Ajuntament de Palma ni a l'empresa promotora li consta que s'hagin paralitzat les obres.